el comerç d'Artés va omplir el carrer Rocafort i Voltants d'ofertes i gangues durant tot dissabte al matí, en una fira ofertes organitzada per la UBA Artés que es va celebrar seguint totes les mesures anticòvid. Així, el carrer central del nucli comercial d'Artés es va convertir en l'epicentre d'un gran aparador del comerç local, amb ofertes especials, canvis de temporada, productes nous i molt més. Tot i que el temps no va acompanyar massa, van ser molts els veïns i veïnes que van voler passejar i gaudir de les ofertes del comerç artesenc. S'hi podia trobar productes molt diversos, però amb una especial presència de productes de moda, com robes, sabates, bosses, però també hi havia joieria, plantes o fins i tot música en directe a càrrec d'un especialista en música de casaments. I tot en un cap de setmana de fira que s'ha hagut de celebrar majoritàriament en format virtual. Això sí, per tal de dinamitzar el comerç, l'Ajuntament i la Comissió de Fira han impulsat la iniciativa Firat, que sortejava vals de compra per valor de 50 euros entre els clients dels establiments comercials de serveis i restauració adherits a la iniciativa.